i de comprar les entrades, ara que ningú em veu, que si no s'esgotaran, no? Sí, vinga, va, entra. Vinga, va. Vinga, que ningú em vegi, sisplau. Veiventrades.com, sí, aquí dins. Va, sí, sí. Sisplau, ràpid. Va, la targeta. Rosent! Què? Rosent! Vini, mitja, vini, mitja, vini, mitja, corre, corre, corre! Això per demà. Vale. I espavila, eh? Vale. Veies algo? No, se m'ha tancat la finestra, ara què faig? Tota la informació fora. Ei, no puc. Dona, l'intentava. Senta, ai. Ui, no miris el codi. 10 euros, ok. Ja està, ja la tinc. ¿Qué es eso del zip? ¿Qué es eso del zip? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso del zip? Yo no tengo zip. ¿Qué es eso del zip? ¿Qué es eso del zip? Rosent, truca quelcom, ells tenen les entrades, truca aquell noi, tens el telèfon, Rosent, truca'l, Rosent, ells et diran el que has de fer, truca'l, Rosent. Vaig a trucar. Sí? Hola, vull una entrada, sisplau, una entrada. Una entrada? Una entrada de què? Pel teatre. El teatre? O qui ets? Sóc un Rosent. Un Rosent? Quin Rosent? El Rosent Victimeti. Rosent Victimeti, però què fa trucant-me aquest tio? Però no ha tret el número. Hola? Sí, sí, estic aquí, sí, Rosent. Sí. Me l'ha donat l'Ivan per emergències de quelcom. Que l'Ivan t'ha donat el meu número? Me cago en el p*** Ivan de p***. Un sentit. Hi ha algú? Sí, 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 Rosent. Així. Vull una entrada, sisplau, per l'esborrar. Tranquil, tranquil, no et posis nerviós, respira, respira, respira. Tu vas a l'in-situ i allà hi haurà entrades, vale, Rosent? Vale. Sí, sí. Vinga, vinga, adéu, adéu, adéu. Sí. Moltes gràcies, eh. Adéu. Ha penjat? Bueno, ja està. L'in-situ. I on està l'in-situ?